Els obradors de les pastisseries treballen a ple rendiment aquests dies per tenir les mones de Pasqua a punt i cobrir una demanda que no ha baixat ni durant la pandèmia. Sobre la taula de treball, pa de pessic, melmelada, fruita confitada, els ingredients per elaborar el tradicional pastís que els padrins regalen als fillols. A Terrassa també es troba sovint la variant amb crema de mantega i sense fruita, una recepta que establiments com la pastisseria Núria porten elaborant molts anys. La mona tradicional és amb la de mantega i la de fruita, com a tradició. És una tradició molt antiga, com bé ja sabeu, i que és la clàssica i típica. No vol dir que arrel d'aquí també es demanin mones doncs, de pastís, tipus més amb xocolata, nates o el que sigui. Però la mona tradicional és fruita i mantega. A la botiga, degoteig de clients per preguntar i emportar. Els dies de més feina són diumenge i dilluns, però molts terrassencs s'emporten la mona abans de marxar. Sí que és cert que dijous és festa aquí a Terrassa i a nivell local sí que notem que la gent ja té ganes de menjar mona i és un dia doncs, que es venen mones a la pastisseria. Vull dir, perquè ja la gent comença a dir, mira, ja és festa i doncs menjarem la mona i comencem la Setmana Santa ja doncs, fent els honors. Les figures de xocolata són les estrelles de les mones de Pasqua i que s'adapten cada any a les modes i gustos dels més petits. Aquest any hem fet, per exemple, ha tingut molta importància la Wednesday de la família Adams, que és la miércoles, després per l'altra banda el futbol i, evidentment, amb una vessant molt important dels últims anys, que és el futbol femení, el Pikachu del Pokémon, que sembla que encara perdura, i després els animalets tradicionals de Pasqua, que poden ser doncs, des d'una, jo que sé, una gallineta o un bé. Com a novetat, el Gremi de Pastissers de Barcelona i la Universitat de Barcelona han creat la figura de la Mia, una nena de xocolata, per promoure les carreres científiques. El Gremi espera vendre unes 700.000 mones a tot Catalunya.